Aquí us he tornat a copiar el plànol del dia passat perquè és la base de tot. No he fet cap dibuix, però si mireu el plànol, aquí a l'entrada hi ha una rotonda, doncs seguirem per la dreta, les capelles, anirem fins a arribar a l'altra rotonda i sortir. Farem l'itinerari seguit. Me l'he estudiat, que jo tampoc ho sabia. Sabia moltes coses de Sant Sepulcre, però ara he agafat exhaustiu de veure-ho tot i cada cosa on hi commemorem. No és que allà sigui el lloc, perquè a vegades, doncs, per exemple, el centurió que va clavar la llança era dalt del Calvari, però que allà hi ha una església, una velleta dedicada al centurió, fa devoció d'anant, encara que històricament no sigui el lloc, però allò va passar aquí, en el Calvari. Bé, dit això, començo la plaça d'entrada i ara sí que explicaré bastant ràpid. La plaça d'entrada nosaltres entrarem per aquí a la dreta, aquesta porta. Hi ha dues portes d'accés i encara n'hi ha més. Però entrarem per aquí perquè els que venen del Via Crucis entren per la porta de la dreta. I a l'entrar al Sant Sepulcre el primer que trobem és la capella d'Adam, que té a veure Adam amb Jesús. Té a veure que el Gòlgota, diuen, el van crucificar en el Gòlgota, el Calvari. El Gòlgota no ve el nom de Jesús, sinó que ja el van crucificar en una muntanya que es deia Gòlgota. Gòlgota vol dir calavera. Llavors, els jueus d'antic, aquesta muntanya li deien la calavera perquè tenia forma de calavera segons ells. I llavors els jueus, per donar-hi un sentit, deien que és la calavera d'Adam. Adam, el primer home. Una imaginació com una casa, però és igual. Llavors, jo aquí us he posat un text que m'agrada perquè Jesús és el nou Adam. Ja està. Llavors, entrant, aquesta és la segona foto, a la pàgina 2, la primera foto és aquesta capella d'Adam. Però la gràcia d'aquesta capella és que està sota el Calvari. Com que és la muntanya del Calvari, està al pis de baix. I al pis de baix, aquí, a la segona i a la tercera foto es veu la roca del Calvari. Una és a baix a l'altar, a peu de terra, i l'altra es veu a un costat. I encara la roca del Calvari encara es veu d'un altre lloc, que també la veurem. El Calvari és aquesta muntanya de 13 metres, aquesta roca de 13 metres, on ara només hi ha, al descobert només són 6, però aquests 6 metres és on van clavar la creu de Jesús. Llavors, el següent, veieu que una foto molt petita, que és el Calvari a dalt i la tomba a baix, està dit en anglès, oi? Perquè es vegi que hem de fer aquest salt de la muntanya. La segona foto és les escales de pujar i la tercera igual, les escales perquè hem de salvar la muntanya del Calvari. Llavors, a dintre del Calvari hi ha l'estació 11, aquesta ens ve seguida, que és, pujarem, entrant per la dreta, si tenim el primer plano aquí, entrant per la dreta, primer trobem la capella d'Adam i després pujaríem al Calvari. Llavors, al Calvari n'hi ha dues parts. La part catòlica, que seria l'11a estació del Via Crucis, que està fotografiat més enllà, i és on s'hi commemora que van crucificar Jesús, i a la part ortodoxa que va morir. I entremig hi ha una Mare de Déu. Sí, la Mare de Déu. Aquí us hi he posat una pregària que jo vaig fer fa molts anys, perquè el Calvari sempre em va agradar el sacrifici d'Isaac. Allò que Abraham i Isaac pujaven a la muntanya tots sols, Isaac li preguntava on és el sacrifici? I el pare no sabia què respondre, fill meu, Déu proveirà. I llavors fins que arriben al Senyor. Llavors jo, en aquesta pregària que la vaig fer fa molt de temps, dic també Déu Pare i Déu Fill, un dia pugen al cim. Tots dos a oferir el fill. És el cim del Calvari, és el cim de Morià que deia Abraham. Aquí trobeu al final, sols sense testimonis, que combreguessin el misteri del seu immens amor, Déu Pare i Déu Fill, també un dia van pujar vers el cim. Llavors
llavors aquí hi ha els textos de la crucifixió, els textos bíblics. Llavors, a la pàgina 4 teniu això que us deia, el Calvari catòlic, que és aquí on hi ha aquest altar, i aquí, bueno, no es veu gaire ara, però aquí hi ha el dibuix d'Abraham i Isaac. Això em va suggerir aquesta pregària que tenia feta. Al costat del Calvari hi ha aquesta Mare de Déu, que en diu la Dolorosa, que està, i el Calvari ortodoxe està a l'esquerra. Llavors aquí he posat el Salm 21 del divendres sant, bueno, de tots els dies, de cada divendres nosaltres el diem, que és el salm que Jesús va dir a la creu. Déu meu, per què m'heu abandonat? Però la gràcia està, que hi ha molts textos que m'agraden, aquest salm s'assembla molt al Calvari, tots els que em veuen es riuen de mi, fan ganyotes, prenen aires de mofa, que s'adreci al Senyor, que el salvi si tant se l'estima. Això és el que li deien els sacerdots a la creu. Després es juguen els daus de la meva roba, és el que va passar al Calvari, que es van jugar la roba de Jesús, etc. I la segona part, aquest salm té dues parts, és anunciaré, llavors canvia de registre el salm, i diu, Déu m'ha escoltat, jo anunciaré el seu nom, el nom de Déu als meus germans. I això és el que diu la Societat de la Madalena. Ves, anuncia als meus germans que he ressuscitat. Per tant, se suposa, els biblistes suposen que Jesús va dir tot aquest salm a la creu. Un salm preciós. Us explicaria 1000 coses, però ho passo. Llavors, al costat, que és el Calvari ortodoxe, és la 12a estació, és la mort a la creu. He posat un text que ara diem per Quaresma, bona escala, en aquest text preparat aquest viatge és tan oportú. Els divendres cada setmana cantem el Testa d'una vida de Bach. Preciós! Jo m'imagino quasi que plora. M'imagino el Via Crucis i em trobo tan maco. Testa lletzerada, abans, ara adolorida, preciós. I aquí us he posat un text que m'agrada molt, que també el diem ara per Quaresma, que és de Sant Pere. Ell, que no va tenir passat, l'insultava i no responia amb injúries, i ell va portar els nostres pecats en el seu cos sobre la creu i amb les seves ferides ens curava. Uns textos per meditar totes les Setmanes Santes. Nosaltres som els que meditem. Llavors aquí tenim l'altar ortodoxe, que és el que es considera, aquí hi ha aquestes dues coses clares i aquesta de l'extrem, és la roca del Calvari vista des de dalt. Aquí hi ha l'altar on hi ha com una rodona, hi ha un Crist, on la foto del mig, i en aquest foradet dona l'opció, si vols, de ficar la mà, i és el forat que va fer la creu, on estava col·locat la creu de Nostre Senyor. I pots ficar la mà, i tothom fica la mà, si jo no hi ha, potser no m'ajunollaré ara perquè tindré problemes per això. Llavors, aquí teniu... Aquí teniu les últimes paraules de Jesús vistes per cada evangeli, per tots 4, perquè la gràcia és comparar-les. La primera és Déu meu, per què m'has abandonat, és Mateu i és la del Salm, el començament del Salm 21. La segona és de Marc i diu el mateix, però diu llançant un gran crit va aspirar. Que ho veieu? Llavors aquest llançant un gran crit respon a la mentalitat de Sant Marc, que Jesús mor abandonat de tothom i d'aquí ve que abandonat aquesta mort demostra que és el fill de Déu, perquè mort abandonat. Llavors tenim llum, és tan maco, no us n'he parlat, us vaig parlar l'any passat dels que van venir, però diu que és tan maco i posa les últimes paraules de Jesús, no és Déu meu, perquè m'has abandonat, sinó Pare, confio el meu alè a les teves mans, que és d'un altre salm. Preciós, quina resposta, quina mort de Jesús diferent. I llavors Joan, que explica la mort de Jesús com aquell senyor que domina, que no s'ha deixat vèncer. I llavors tot s'ha complert. Primer la dona, aquí tens el teu fill, que us en recordeu, la Mare de Déu,
filla, qui és la teva mare? Llavors tinc 7 perquè es compleixin les escritures, perquè hi ha un salt que diu en la meva 7 em van donar vinagre. Llavors acaba dient tot s'ha complert. És el Senyor de la història, el Senyor que ha vingut al món des del principi, el Logos de Déu, i que acaba que ho compleix tot. I llavors va inclinant el cap, va lliurar l'esperit. Aquest esperit diuen els autors que podria ser, perquè ell no té la Pentecosta, que va lliurar no només el seu esperit, sinó el seu esperit, que és l'Esperit Sant. Tot passaria a dalt. Atrauré tothom cap a mi, ja sortirà aquest text. El Calvari per Joan és Jesús que treu tothom. Entre el cel i la terra ens atreu a tots. Ja està. Llavors aquí començaríem, veieu aquest plano amb una piquet vermell? Doncs anirem seguint tota aquesta rodona del Calvari, anirem seguint tots els llocs. Doncs aquí, en aquest piquet vermell, és la capella dels improperis. Això que hem llegit, el miren amb aires de mofa, s'emburlen, etc. I s'emburlen. Aquesta cita és de mar, aquesta és la capelleta, que em dóna bo de recordar això amb una capelleta, i ja hi està dedicada. Ho pots recordar a casa, ja ho vulguis, però aquí, al Sant Sepulcre, home, fa devoció. Llavors aquí, per Marc, que Jesús mor tan desesperat, no, mor tan abandonat de tothom, els que passen se'n riuen, els sacerdots se'n riuen i els lladres se'n riuen. Mentre que Lluc trobarem que hi ha un lladre bo que li diu recorda de mi en el paradís. Si no tothom se'n riu a Lluc, però en Marc sí. Bé, mira, el tenim aquí. La capella de Santa Helena ve després. És aquest allargat del plano aquest, és aquest que després del piquet s'allarga cap a la dreta com un edifici, és la cripta on diuen que Santa Helena va trobar la creu de Jesús. Us ho explico ara de seguida. Doncs aquí a Santa Helena hi ha una capelleta dedicada a Dimes, el banyatre. M'agrada, preciós, aquest diàleg de Jesús amb el lladre que li diu recorda't de mi, aquesta nit estaràs en el paradís, és preciós. Aquí anem a la capella de Santa Helena i veieu les escales que baixen. La segona fotografia està plena, la paret està plena de creuetes, perquè els pelegrins del segle, quan hi anaven, rascaven la paret allò que fem, els grafitis que fem que no hauríem de fer, oi? Allò rascar perquè jo he vingut aquí, doncs feien creuetes. Hi ha milers de creuetes, les veieu, creus a les parets, dels pelegrins de l'època mitjana. Llavors després hi ha la capella de Santa Helena i aquí al costat us he posat la capella de Sant Dimes i ja la veurem, està aquí amb Santa Helena. Llavors d'aquesta capella baixem a la cripta. Això us ho he explicat alguna vegada. Si ara fem imaginàriament, ara podeu mirar si voleu, imaginàriament fem l'escena, aquí hi ha la roca del Calvari, aquí hi ha una sepultura, que és la sepultura on van enterrar Jesús. I aquí, però això ja hi era abans de morir Jesús, ja sempre hi havia aquesta roca on hi crucificaven com l'estat islàmic, oi? Que crucifiquen a la gent així públic i que es vegi, doncs al mig hi ha la roca on crucificaven, llavors en aquest costat d'aquí Joan diu allò que es pot caminar en un dissabte. Per tant, a la vora hi havia un sepulcre, en aquest costat d'aquí. Llavors, en aquest costat d'aquí hi havia una cisterna, això és el que feien els romans, que buscaven un lloc per poder llançar les creus, perquè quan hi havia servit no es podia tornar a servir. Per tant, en aquesta cisterna tiraven les creus. La creu només era el pal horitzontal, perquè els verticals estaven clavats. Jo quan dibuixo el Calvari, el faig massa petit, perquè ara n'he vist de dibuixats on hi ha possibilitat de 5 o 6 creus a l'hora. Jo el dibuixo de 3 perquè són els dos lladres i Jesús. Però que aquí hi havia com una fossa, que era una cisterna que els seculs estaven desuts i que l'aprofitaven per llançar les creus. Llavors aquesta cisterna, aquí de la Gràcia, al Sant Sepulcre, no només hi trobem
una roca, una muntanya de 13 metres, sinó que hi trobem una fossa. I aquesta fossa, ara la veurem dins de l'església, és la cripta que al segle I en què estava Jesús, que era una antiga cisterna, i que els romans, primer, he posat l'escala de baixada perquè es torna a baixar. Primer baixem a l'església de Santa Helena i després baixem cap a la cripta perquè s'ha d'agafar el nivell de la fossa. Llavors aquí al mig hi ha la cripta i aquí on hi ha aquestes llumetes de la cripta, això cadascú que pensi el que vulgui, és el lloc que diuen que va trobar a Santa Helena la creu. Mira, no sé. Però a mi el que em fa devoció és la tercera fotografia, aquest sostre. El veieu que aquest sostre és antic i que no han cobert de marbres ni res, és el sostre de la cisterna. I que dins d'una església hi hagi una roca de 13 metres, hi hagi una cisterna, després hi trobarem una tomba. Home, diu molt, no? Concorda tot. Bé, seguint la rodona aquella, veieu a la pàgina següent, veiem la cripta de Santa Helena i el piquet que està a la capella següent, que és la capella, l'11a estació, que li treuen els vestits. Aquesta capella, aquí teniu el plano, i aquí teniu la capella, i la tercera fotografia és, allà hi ha dos piquets vermells, és la baixada cap a la cripta de Santa Helena. I allà n'hi ha un, és la capella aquesta, o de les vestidures. Després anem al costat, que hi ha una altra església, que és la del Centurió. Aquestes figures es barregen. Li diuen longinos. El Centurió que li va clavar la llançada. Aquesta és la capella i aquí el Centurió. I aquí us he posat els textos perquè per mi el Centurió té molta importància, que el Centurió a l'Evangeli de Marc diu realment ja era mort, la travessen amb la llança, però ja l'havien vist mort, però es compleix trobant una altra escriptura, però Marc diu realment el Centurió, després de travessar-lo amb la llança i sortir sang i aigua perquè ja era mort, diu realment aquest home era fill de Déu. La gran confessió de l'Evangeli de Marc. L'Evangeli de Marc comença que us explicaré l'Evangeli de Jesús, el Messies, el fill de Déu. Ens ha estat explicant el Messies, però de fill de Déu no n'ha parlat mai. I ara diu, realment, a la creu, mort, és tota la teologia de l'Evangeli de Marc. Realment aquest home era fill de Déu. Ja està. Ja us ho he dit. I aquí, sí, la cita de Joan, que també és preciosa, miraran aquell que han traspassat. Una cita no me'n recordo quin, de Zacarias. Bé, salto perquè si no, a la pàgina 9. Bé, ara ja us he dit que jo em pensava, el dia passat us vaig explicar, ho trobareu en els papers, que el Sant Sepulcre és autèntic. I vaig explicar la tradició des de la mort de Jesús fins al segle IV. Si en palmes de la mort de Jesús fins al segle IV, a partir del segle IV és Constantí i ja està, ja no sabem d'allà s'ha quedat sempre el Sant Sepulcre. Doncs és això el que vaig explicar el dia passat. Però, quan jo mirava el Sant Sepulcre, que hi tinc molta devoció i que ja sabeu que ja hi vaig estar una vegada, però quasi que no ho vaig poder veure perquè era allò que passa, saps? Que no pots veure el que vols. Doncs sempre em deixava això que ve ara, que és el que en diuen la presó de Jesús i els arcs de la Mare de Déu. Jesús no va estar a la presó del Sant Sepulcre, perquè el Sant Sepulcre hi va anar, el van matar i no havia estat ni un dia ni una nit a la presó. Per això pensava la presó. Però resulta que és la part més antiga del Sant Sepulcre. No perquè hi hagi una presó, sinó que és la part antiga. Veieu, aquí que us he fet el piquet, que és la presó. I d'aquesta rodona és el que en diu els arcs de la Mare de Déu, i resulta que és la part bizantina de Constantí que diuen que no s'ha tirat mai de terra. Això és del segle IV, el més antic que té el Sant Sepulcre. Aquí veieu aquesta foto del mitjà que fa impressió, aquests murs. Són bizantins. I els altres, doncs, és l'avançal de la presó. M'ho salto, ja en parlaré més. I aquí els arcs de la Mare de Déu, només cal mirar les fotos, que es veuen molt antics i molt
Doncs és això. Ja està. Llavors, hi ha el lloc de l'aparició, la pàgina següent, a Maria Magdalena. A mi em fa molta devoció perquè, bueno, poder pensar que estàs en un lloc proper allà on sigui, però que aquí es commemora l'aparició de Jesús a Maria Magdalena. És una aparició que tots ja veureu quan arribarà la Pasqua. Tots hi volem ser allà, el Jardí, Maria Rabuni, que la vida hem devorat al Senyor, preciós. Doncs aquí hi ha un lloc que commemora, que és aquí, la capella aquesta, que la primera, aquí on hi ha el piquet, agafa totes dues, una capella que en diuen de la Magdalena, aquí teniu les fotos, els arcs de la Verge estan aquí a l'esquerra, que són aquests que us he dit bizantins tan antics, i la capella que està en una columna. I al costat doncs he posat una cosa que tenen els franciscans, un Jesús i les dones. Llavors, una mica més endintre d'aquest puntet, però és quasi igual, i commemoren l'aparició a les dones i l'aparició a la Mare de Déu. Jo l'aparició a la Mare de Déu quasi que no la salto perquè els evangelis no estan. No es va aparèixer, no diuen que s'aparegués, segur que ressuscitat Jesús devia trobar-se amb la Mare de Déu, però que els evangelis no ho diuen. Però el lloc és bonic, l'aparició no és l'aparició a les dones, és l'altar del Santíssim, la Mare de Déu, el cor dels franciscans i la capella de les aparicions a les dones. I aquí teniu les aparicions a les dones, en Marc, que no diuen res, en Mateu, que diu aneu a Galilea, a la vida ordinària, a la pàgina 11 serà llum, que les dones no creuen, etc. I llavors a l'altre Joan hi ha l'aparició de la Maria Magdalena. Preciós, aquesta no podeu deixar de llegir-la aquesta Pasqua, si no els papers no els tornem. No, és una obligació això, és una obligació. Aquí la pàgina 11, Maria Rabuni, preciosa. Llavors, a la pàgina següent hem d'anar de pressa perquè hem d'arribar als 40. Quan vam anar a l'agència ens va dir sí, direu la missa a la capella dels Croats. Jo no sé de què parla, perquè jo no sabia que dins del Sant Sepulcre hi hagués una capella que en diuen els Croats. I ara els Croats, clar, romanant-nos de la terra. Doncs aquí hi ha una fletxa vermella, hi ha una ratlleta vermella, que va de la presó, tot això que us he dit que era bizantí, fins a que l'estem, que és la capella dels Croats. La capella dels Croats és la tercera foto. Sí, està bé, bueno, està molt bé la capella. Aquí ens han reservat per la missa. Els textos de la missa ja els trobareu al final. Llavors, dit això, que ho dic tan ràpid que s'hauria de dir molta més devoció, us explico el catolicón. El catolicón, no he posat la imatge. He posat el plano. Bueno, d'aquell primer plano de tot, d'aquest primer plano, el catolicón és això d'aquí mig. És al mig de tot, que li diuen catolicón perquè al Sant Sepulcre hi ha molta part ortodoxa, que els ortodoxes el catolicón és ja el més important que tenen. Llavors, aquí hi ha una senyal, veieu la primera foto del catolicón, hi ha una senyora que ensenya uns ciris, hi ha com una pedra de color de rosa, que segons ells, el catolicón és el melic del món. El Sant Sepulcre allà al mig és com nosaltres diem, aquí a Catalunya també hi ha el centre del món, el centre del món. Com que és rodó, està allà molt. Doncs els ortodoxes no posen aquí. Llavors, aquí hi ha la volta, que és molt maco, el catolicón, i aquí un patogràtor. Això és modern, encara que és imitant el bizantí. Llavors, aquí, veus, no ho vaig explicar l'altre dia, ho explico avui perquè vaig trobar. Al fer les obres, a l'arreglar aquest catolicón, ara recentment, no sé quin any, penso que està aquí, el 1967, es van trobar que al terra del catolicón, mireu la tercera foto, d'aquí baix, l'última, aquesta. Aquí hi ha la Basílica de Constantí. Va fer dues basíliques, una per l'anàstasi, per la mort, la tomba i la resurrecció, i l'altra pel martiri, per el calvari. Són aquestes, el dibuix no m'agrada gens, perquè no sembla bizantí, però aquí al començament, això m'ho he dibuixat jo amb llapis, diu que al fer les obres en el catolicón
van trobar amb l'absis de la Basílica de Constantí. O fer ara les obres. Llavors, a l'anterior és que el Calvari, el Sant Sepulcre, l'any 135, Adrià va destruir tots els llocs. Tots els llocs. Vol dir que hi havia un lloc de devoció perquè va destruir el Calvari i allà hi va posar un temple. Sempre esteu un culte amb un altre culte. Jo quan explico això a les monges, quan ho comento, Sant Benet, al segle VI, a Roma, volia fundar Monte Cassino i anava per Itàlia i va veure un cim on hi havia un altar dedicat als déus i va dir, aquí fareu un monestir, perquè es treu un culte posant un altre. Però, per altra manera, és la manera de conservar-lo. Perquè ara si els que van fer aquella sepultura, aquell culte pagà, volguessin recuperar, trobarien a les arrels un altre culte. Doncs això mateix va passar a Adrià. Adrià va fer un sepulcre, un altar dedicat a Venus, però la gràcia d'aquesta fotografia és que veieu que al mig és més alt. És una pregunta que els vaig fer l'altre dia. Al mig hi ha com una capella que és el temple puja més amunt, el veieu? I aquí l'estem. Doncs la pregunta que els vaig dir l'altre dia va ser que jo quan sabia, que ja ho sabia, que s'havia fet un temple i que llavors Constantí va treure aquest temple i va trobar les relíquies, el Calvari, la roca del Calvari, la tomba i la cisterna. Però s'hi havia fet un temple ja. I jo sempre pensava, la nostra que els hi devia fer la muntanya del Calvari, una muntanya de 13 metres a dins d'un temple, que estrany, no? Doncs resulta que ara expliquen, veieu aquest temple que és més alt, aquest mig, aquí era un temple dedicat a Venus, el Venus seria aquí a l'esquerra, i aquí hi van posar Quiqué, que era, segons els jueus, que nosaltres, ja ho he explicat d'Eixearim, de Beguets, a sobre de la roca del Calvari, i els hi va fer com de tron per Quiqué, una deessa que guardava la ciutat. Això sí que té gràcia, perquè dius, és lògic, no els hi va fer mal sol la roca, perquè ells la van fer servir de tron. Ja està. Ara passo al següent, i llavors el que ja heu vist a la tele, que jo no ho he vist, és que en l'anàstasis, la pàgina 13, que han explicat el Sant Sepulcre a la tele, que està record, oi? Que ho veurem a la tele. Doncs mira, això m'agrada, perquè aquí us he fet una foto i un dibuix fet meu, molt de pressa, que l'he fet malament, però ja està. Sí, a la pàgina 13, jo recordo a Meritxell, a diversos llocs, a dintre de l'església hi ha una capelleta que diuen de les aparicions. No ho heu trobat en cap església, a l'església de Meritxell. Jo ho he trobat en esglésies, que fan una capelleta al mes. No, una capelleta dintre de l'església. Doncs això, aquí en diu l'edícula, un nom que jo no ho sabia tampoc, però que quan vaig anar al sepulcre ho vaig aprendre. És com una capelleta, però tota de marbre, ho veieu aquí de cara al tercer plató. Tot ple de marbre. I és on hi ha la tomba de Jesús. Però la gràcia està al mig. Veieu la foto, aquest dibuix del mig? Doncs, aquí, en aquesta edícula plena de marbres, has de creure que hi ha una tomba. Perquè no veus res que s'hi acosti ni s'hi assembli una tomba. Només veus que marbres i marbres i marbres. Doncs, ara han fet una finestra, veieu el dibuixet del mig? Veieu que aquí, en aquesta part negra, seria el que hem deixat aquí dintre. I la gràcia que és que hi és perquè hem fet una finestreta. Han fet una finestreta i es veu la pedra del Calvari. Això confirma que dintre d'aquest promontori de marbre hi ha una roca, que és la roca de la tomba. Aquí l'he fet massa alta, perquè la tomba no cal que sigui tan alta. Podria ser un espadat, jo quan dibuixo com un espadat i la tomba ja... Bé, ja estan explicades aquestes.
Aquesta anàstasi, sí, aquí veieu que està envoltada, és la primera rodona d'aquí, està envoltada de columnes. Diuen, ho veieu, això no es veu gaire, oi? No. A la tercera foto, aquesta capelleta, al darrere es veuen unes quantes columnes que fan com una rodona. Si miréssiu aquest dibuix, és això, aquestes columnes d'aquí. Estem veient això ara. Llavors, aquí hi ha unes columnes que diuen que són de Constantí, però jo, escolta, no són de Constantí perquè es veu. Sí que són de Constantí, però són unes columnes grossíssimes i la columna, quan les van enterrar i en els segles hi van fer, no es van partir, les van trobar soterrades, perquè entretant, entre Constantí i els creuats del segle IV i XII, uns quants segles, i els musulmans, que sabem que també, no tots, però l'estat islàmic acostuma a fer això, a Palmira, estan fent unes desgràcies horroroses, doncs també ho feien tot a mites. I això també ho van fer a mites i van ser els creuats que ho van tornar a ratificar. Però van trobar les columnes de Constantí a terra, perquè és que no les podien ni trencar, són una cosa que ni tu hi arribes a abraçar. Ara, els capitells ja són moderns, però les columnes sí que són les de Constantí, cosa que ara no feien unes columnes d'una peça grossíssima. Són aquestes que una mica es veuen aquí al darrere. Ja està. I llavors, a dintre de la vícula hi ha la tomba de Jesús, que és això que veurem a la pàgina 14. I aquí jo hi he posat un text que és discutible, si explico massa no ho faré. Un text que és discutible, però jo a la pàgina 14, a la 14, sí, jo n'he posat molts i aquí m'ha vingut aquest, que és allò que va dir Jesús a l'Evangeli de Sant Joan: destruïu aquest temple i en 3 dies el reedificaré. S'han recordat aquesta profecia? Doncs això es compleix. Diu, i ho deia, i quan va ressuscitar ho van entendre, ho deia del seu cos. Doncs en aquestes tombes jo li aplico aquest text. En 3 dies va ser destruït a dintre, perquè el cos es va deteriorar, però el tercer dia el va ressuscitar aquest cos. I l'he posat, diu, ho deia, quan va ressuscitar un cremament en les escritures, diu, però es referia al temple del seu cos, i això és el que m'agrada més. Avui el que tenim de Jesús és el temple del seu cos ressuscitat. És Jesús ressuscitat que està amb nosaltres. Bé, aquí me'l salto el següent perquè si no m'aclaré. Aquí hi ha la capella, el que et diu la capella de l'Àngel. A veure, la tomba, hi havia com una entrada, que és el que diuen que l'Àngel va aparèixer si s'han veu les dones, mireu, aquí, i a dintre hi havia la tomba buida. Doncs això ho hem significat així. Llavors la segona fotografia és la tomba de Jesús, i la tercera fotografia, veieu que hi ha com una finestra a l'esquerra, no es veu gaire, però és que no hi ha ningú posat fotografies. Això ho he fet d'una revista de Terra Santa, l'última que ha arribat. La veieu com una finestra negra? Veieu la Mare de Déu? Un quadre d'una icona de la Mare de Déu? Doncs una mica més enllà es veu com una cosa negra, no la veieu? Sí. Doncs aquesta finestra és la que ara hem deixat en un vidre, de manera que veurem la roca de la tomba de Jesús. La roca del Calvari l'hem vista en el Calvari, anar cap al Calvari. Però aquí és la roca de la tomba. Això que hi ha de pedra a dintre d'aquesta tomba. Ja està. Llavors ens anirem a la sepultura de Josep d'Arimatea, que és la pàgina 15. Veieu, estàvem al centre d'aquesta rotonda que diu planell del lloc. Llavors, ara anem al final, que és que resulta que Constantí, no us ho he explicat en aquella foto, Constantí, aquesta roca que hi havia, la va foradar i només va deixar el tros de la tomba de Jesús. I la resta la va aplanar per poder-hi fer l'església. Però al final, tocant al mur del final del Sant Sepulcre, això m'ho va explicar un arqueòleg de Jerusalem que va fer tant que és important, perquè els que van venir amb mi a Terra Santa van dir això tan brut, i se'n van anar.
justament la gràcia. Perquè és la tomba autèntica de Jesús al fons. O sigui, ens imaginem que aquí comença la tomba, llavors, en el fons, les tombes eren familiars. Hem trobat a la muntanya de les Oliveres que hi havia la tomba, una de les 3 tombes antiques, una tomba va durar 1000 anys. Perquè feien aquí el cos i llavors feien parets, ossaris, per posar els ossos quan estaven ja desfets. És que les tombes duraven molts segles. Perquè no ocupaven com ara que fem un cos i allà es queda fins que... Molt més, necessitem moltes més tombes. Doncs aquí es veu al final d'aquesta tomba de Jesús que Constantí va tirar terra a la roca que només ha quedat de dins de la dícula, doncs es veu aquesta capella que aquí veieu l'entrada, la capella d'entrada dels xireans, perquè tot està repartit allà, cada església té una capelleta. Els dos de Síria tenen aquesta capelleta, és bruta i rònega, i aquí a l'esquerra hi ha una foto següent, veieu que entra com uns corredors, perquè és que les sepultures eren familiars. No era només per Josep d'Arimatea, Josep d'Arimatea i tota la família, fills i nets i per segles. Llavors, al final, hi ha un dels ossaris, veieu? Són uns forats, però uns forats que no hi cap un cos. Són ossaris, perquè són forats només per una mica de guiaixo. I això, doncs, a mi ningú em va servir, va notar-lo, no, doncs, per mi era importantíssim, perquè trobant el Sant Sepulcre, això que és una tomba autèntica del segle I, home, una pedra, una tomba, una cisterna, és molta casualitat, oi? Llavors ja estem sortint del sepulcre, perquè jo, el sepulcre, em pensava esbandir-ho en 5 minuts. Doncs a la pedra de sortida és la pedra de l'Unció, aquí no teniu el plano, bueno, m'ha de descuidar. A la pedra... Bueno, no, perdoneu. Primer les dones vora el sepulcre, i és una capella dels armenis. Aquella devoció que les dones anaven amb ungüents a vora el sepulcre, doncs la dediquen en aquesta capelleta, que també és un recordacle. I al final, la sortida, aquí es veu un quadret, que no l'he fet en vermell, doncs aquesta pedra, que és a l'entrada al Sant Sepulcre, trobes el primer una gran llosa. Aquesta llosa, a nosaltres no ens fa tanta devoció, però els ortodoxes tenen molta devoció, perquè diuen que seria el lloc on hauria de posar Jesús a l'hora d'ungir-lo. S'hauria de posar. Jo no m'imagino una llosa, però bé, el van ungir com vam poder, però aquí ensenyen aquesta llosa. Ja està. I aquesta llosa seria la 13a estació, que aquí posa els textos, que seria Josep d'Arimatea i Nicodem, ungeixen el cos de Jesús. És el que s'hi venera. I aquí a la pàgina 16 ho teniu. Llavors, seguidament, teniu l'Eucaristia al Sant Sepulcre, a la pàgina 16. També els he triat, no he triat cap aparició, he triat uns textos que si el mossèn no li agrada els canviarem, però a mi m'agradaven. La primera és el Corintis, ho vaig comentar amb l'abadessa, perquè tots nosaltres ho anem comentant les coses, i li vaig dir, mira, he triat per la missa del Sant Sepulcre aquesta lectura, jo li com altra. Li agrada. Si ella vingués, li agradaria. Aquesta lectura és poc coneguda, jo la vaig triar pel meu pare, que diu, allò que sembres és una llavor, que sortirà el fruit d'aquesta llavor. Jesús va sembrar a la terra el seu cos com una llavor, però després va sortir la resurrecció. M'agrada. Llavors, combinant amb aquest text, el de Joan, que també diu, si el gra de blat quan cau a la terra no mor, queda sense fruit, però si mor, dona molt de fruit. I aquí el que celebrarem és el fruit que ha donat amb aquesta mort. Hi ha un text que jo des que era novícia, que m'agrada, diu Jesús, això és el diumenge de Rams, però Joan explica que Jesús, a l'entrar a Jerusalem, va sentir una angoixa com de morir, diu, i què diré? Pare, salveu-me d'aquesta hora? I es va sentir una veu en els núvols que deia
em diu, pare, salveu la dictadura, diu, però per això he vingut aquest nom. I diu, pare, glorifica el teu fill, dona'm glòria, o sigui, si mor, fes-me ressuscitar. Llavors es va sentir del cel una veu, això ho diu l'Evangeli de Sant Joan, que diu, jo l'he glorificat i encara el glorificaré. M'agrada. Sabeu per què m'agrada? Ja l'he glorificat perquè veig en tota la vida de Jesús que el Pare l'ha glorificat. Però ja el glorificaré, penso en nosaltres, que al llarg dels segles anirà glorificant el seguidor de Jesús. M'agrada aquesta idea. Sempre he tingut molta devoció. Ja està. Llavors també hi ha aquest text que és tan maco, quan seré enlairat de la terra, de la creu, atrauré tothom cap a mi. És el Jesús ja gloriós. Bé, l'Orfeu m'ho esbandejo tan ràpid que, per no allargar-me i tot plegat, potser en el llibre m'hi allargaré una mica més, però aquí l'Orfeu és la visita següent que farem. No sabem si al matí o a la tarda, perquè no sabem si tindrem el mateix, però l'importantíssim de l'Orfeu, i no us he posat cap foto perquè soc tonta, són unes escales que són les escales que va fer el rei Salomó el 1000 abans de Jesucrist per pujar al temple. Ho diu la Bíblia. I Salomó va cobrir el Milo, que era un soterrani, per anar del palau i de la ciutat Jerusalem on estava, per anar cap al temple. Llavors aquí va fer unes escales. I aquestes escales es mantenen. Jo no les vaig veure perquè no hi vaig poder anar, però ara sí que hi vull anar. I són de blanques, grosses, i també aquest arqueòleg em va dir, són importantíssimes aquestes escales. Jo les he vistes en fotografies, però no hi he estat. Bé, ara hi estaré. Llavors aquí, si de vol, si no hi estem, també les veurem així a la fe. Llavors, aquí us he posat el plano del que era el temple de Jerusalem i les portes que hi havia, perquè ara això que estem tractant, aquestes escales, són les últimes. Veieu aquí dalt hi ha els noms. Primer hi ha per pujar, per accedir al temple, hi havia una gran muralla i hi havia diverses portes. Llavors, la primera és la porta que en diuen de Babel, la segona la porta de Wilson, llavors aquí hi ha el mur de les lamentacions, que és on ara resen els jueus, llavors aquí una porta de Barclay, només estan marcades a la paret aquestes portes. No són portes autèntiques, però es veuen les pedres, es veuen. Llavors aquí la porta de Robinson, amb aquesta pujada, pels que volien pujar cap al temple i a trobar-se a l'alçada. Llavors aquí a l'altra banda, les portes de Coure. Llavors aquestes són les que veurem, perquè aquí on diu Palau Omeia, hi han fet un edifici aquí al mig. Els omeies, amb els anys que van ser els musulmans, els amos del país, van fer-se un palau en tot el que destruïen d'esglésies que hi havia, totes les pedres, els aprofitaven per fer-se els seus palaus. Comptaven quins eren els amos. Però aquí encara es veuen a la paret les marques d'aquestes portes que en diuen de Cura. Una profetessa que, no sé per què se l'han posat aquest nom, perquè sí, l'esmenta de la Bíblia, però molt poc importància. Però abans d'entrar en aquestes portes, hi ha les escales dignes de salut. Precioses. Després anirem a la Casa Cremada, que és de l'any 70, quan es va destruir Jerusalem i van incendiar la ciutat, va quedar soterrada. I ara l'han destruït, fa poc. I és una casa de l'any 70 d'un jueu que no se sap qui. Però ja ens ho explicarem. Jo potser l'explicaré ara més, i ara marxem al Sant Sepulcre. Marxem del Sant Sepulcre i anem cap a 8 quilòmetres cap a l'oest, per la porta de Jaffa, i és a Incarem. Incarem és el lloc on la Mare de Déu va anar a visitar Santa Elisabet. Doncs mira, vam anar aquí, travessarem el Knesset, tota la part nova de Jerusalem, que pràcticament, com que viurem a la part antiga, i fins ara visitem la part antiga, poc la veurem. Però ara sí, travessarem la part nova, els gratacels, tot el que vulgueu, i llavors anirem a Incarem. Aquí us he posat unes cites de l'Antic Testament on hi ha esmentat a Incarem. I llavors us poso, a Incarem és un poblet, que ara està, és com un barri de Jerusalem, com Sants, com més allunyat.
Sant i està creixent. Seria com Hospitalet, com Esplugues. Llavors, a Incarem és on diuen que va néixer Sant Joan Baptista, el cosí de Jesús, Sant Joan Baptista, i on Elisabet, la seva esposa, estava a la casa de camp, diuen, i la mare de Déu la van a veure perquè era molt gran i esperava un fill. I la mare de Déu, quan va saber, quan ella esperava un fill i l'àngel li diu i Elisabet també es troba al 6è mes, en lloc de preocupar-se d'ella, se'n va a casa de la seva cosina a ajudar-la en el part. Llavors, aquí s'hi venera tot això. D'aquests llocs que es venera us els he posat perquè la gent us dirà heu anat a Incarem, què heu vist? Doncs jo us poso els llocs on són, però només visitem això que diu Joan, la font i la visitació. Joan, aquest Joan li diuen Sant Joan Bajarín, Sant Joan de les Muntanyes. Llavors, la tradició d'Incarem cristià, neix amb la matança d'Herodes. A mi m'ha sorprès, però que llegint llibres d'art ja ho havia trobat, que s'hi representa molt Elisabet, que amaga Sant Joan de la matança d'Herodes, perquè tampoc està gaire viu. Com que diu, va matar tots els nens dels encontorns, doncs a Incarem també era un encontorn. Llavors la tradició és que aquí, a Incarem, Elisabet hi va amagar Sant Joan. Però si li va amagar també és lògic que vol dir que ella també havia nascut Sant Joan. Llavors, això ja us ho explico, hi ha una estrella com la de Jesús a Betlem, senyalen el lloc aquí va néixer, no ho sabem, però bé, és igual. I us adverteixo per tots els espanyolistes que Incarem està decorat per Espanya, perquè els espanyols, els franciscans volien subvenció i els espanyols ho van subvencionar. I ho trobareu ple de majòliques, una cosa que sobta bastant a Terra Santa, que pot estar a l'antiga més aviat, i aquí trobareu tota la basílica plena de majòliques. Bé, aquí tenim l'església de Sant Joan, la primera foto. La segona foto, que llàstima no es veu gaire, la vaig triar perquè es veia tot, però tan petita. Aquí això que és blau són les majòliques i l'altar major. I això que es veu vermell, ho veieu a l'esquerra? Això que es veu vermell és, la foto feta així, és l'entrada allà a la gruta on diuen que va néixer Sant Joan. Aquí he posat església a la dreta i la gruta a l'esquerra. I llavors aquí, per demostrar que hi ha coses bizantines, s'hi ensenya una tomba bizantina. Em salto tots els textos que explicaran la visita al naixement de Sant Joan i això. I això que us he tancat amb una foto, aquí una foto tancada en un requadre, a la pàgina 19, perquè a mi m'ha passat moltes vegades. Ai, carai, que maco, he estat al desert de Sant Joan. Jo, paper d'estrassa, no sé què. I perquè no heu de fer aquest paper d'estrassa, us ho explico, encara que no hi anem. Aquí Sant Joan, veieu aquesta foto d'aquest verd? En diuen Sant Joan al desert. I llavors al costat, a dintre de l'església, hi ha aquesta gruta, que dintre la tradició hi ha Elisabet amb un nen, que és on diuen que Elisabet s'hi va matar. Però és un lloc que és un eremitori que molta gent va, tots aquests que volen solitud, amb les vacances anant-se aquí, en el desert de Sant Joan i Incarem. Almenys no fareu el ronç, no fareu l'orni com el faig. Llavors, passarem, visitarem aquesta font, si Déu vol. Aquesta font que és importantíssima, que tothom la visita i no sap què visita. És una font del 3000 abans de Jesucrist, o sigui, del temps de bronze. Les fonts no canvien de lloc, perquè no canvien de lloc les fonts, i sempre són el centre d'un nucli, d'una ciutat, o d'un poble, perquè Israel és un poble que no té gaire aigua i llavors ha d'aprofitar totes les aigües. I aquí hi ha una font que dona vida a Incarem. Però a més, hi he fet una mica d'incapié, que diuen en castellà, perquè la font és del riu Sorec.
I el riu Serè, que està a la vall d'Interem. Interem és un poblet que està molt de les muntanyes, i està ple de muntanyes. Jo quan hi vaig anar, el que em va quedar aquí, la fotografia tot maco, però una fotografia de les muntanyes, perquè diu, la Mare de Déu va venir a les muntanyes, des de Galilea, des de Nazaret, va venir travessant les muntanyes fins aquí. Doncs jo vaig veure la Mare de Déu i les muntanyes. I es veu tota la serralada de Judà, les muntanyes de Judea, que diuen, tota la serralada de dalt. Llavors, aquesta serralada fa una vall. Interem està en aquesta part. I al fons de la vall hi ha una mica de pantà, que aquí ja no l'he posat, però estarà a l'altra foto. Hi ha un pantà i és la vall de Serè. I no sé si de casualitat o ja ho sabia, a la vall de Serè és la història de Samsó. No us l'explico perquè Samsó és aquell forçut, doncs mira, aquí la podeu llegir, l'he posada, que era, i explica que Samsó vivia a Serè. Homes morts. Aquí, mira, aquí teniu a la carretera, trobarem aquesta font anant cap a la licitació. Veieu? Aquí hi ha la font i aquí el pantà, a la vall, que és la pantà del riu Serè. Ara hi ha el pantà. Llavors, l'església de la Visitació, tothom diu que és la casa de camp de Zacaries i Elisabet. Jo ho matisaria, o sigui, aquí és lloc de vinyes, de terres, de cultius. Un d'aquests monestirs que no he explicat, però ho trobareu per aquí, tenien cultius ja des d'antic, una font, unes feixes, era lloc de cultius. Llavors, la gent que té terres, i aquí és terra de vinyes, viuen al poblet, però tenen una casa de camp per les eines, per les... Tothom de pagès té una casa de camp on t'hi posa tots els trastos i els enredos, inclús si té el llit per dormir si vol. Santa Elisabet estaria aquí, estava aquí, com la tradició, quan la Mare de Déu la va anar a trobar. No estava a casa seva, sinó estava aquí, al camp. Llavors, aquí, una cosa que ho certifica és aquest pou. Veieu la pàgina 21 a baix? A l'església, hi ha dos pisos d'aquesta església, a l'església de baix hi ha un pou. Ell fa un pou aquí a l'església. És que recorda allò, que era un lloc d'un pou, d'una vinya, a la pàgina següent. Ja estem a l'últim dia de Terra Santa. Ara comencem l'últim dia i són 2:45. Soc per la fama. Volia explicar 40 pàgines i n'he explicat 20. S'hauràs de canviar, Quim? Es tancarà, que s'ha tancat ja? Encara no. Molt bé. Doncs l'últim dia, comencem. Bueno, és una altra història, l'últim dia. Ens hem de situar a l'església. A Jerusalem va començar l'església, no? No han començat a Jerusalem. Doncs hi ha un cim on diuen que va començar allà. A mi sempre m'ha agradat. Abans d'anar-hi la primera vegada, vaig llegir guies franceses, molt documentades, precioses, de dir que sé tantes coses, malgrat ara les acabo de confirmar a internet, però aquestes guies diuen que Jerusalem, això ja us ho vaig dir una altra vegada, Sió, els Salms, la Bíblia, Sió, és allà on hi ha el temple. És un pujolet. Després d'aquest pujolet del temple, a la ciutat, fa un altre pujolet. Doncs en aquest pujolet és on hi ha el cenacle, on hi ha la dominació, i on diuen que va començar l'església. I ara Sió, a Jerusalem, és això, no és el temple. Els jueus no ho sé perquè segur que és el temple, que ja no el tenen. És el que és les mesquites d'Oman i de l'Aqsa. Però els cristians, Sió és aquest pujolet. I en diuen Hagia Sió, la Santa Sió. Aquí diuen que hi va haver la primera sinagoga que es va convertir al cristianisme. O sigui, la primera sinagoga de jueus que es va passar a l'església. I d'aquí hi ha el cenacle, ja us explicaré els llocs on són aquests. I hi ha un, ja ho llegireu, si no, un pelegrí de
de Terra Santa, que ara no recordo quin és, que diu tot estava destruït, diu però a la Santa Sió hi vaig trobar tot d'esglésies que encara funcionaven. Això al segle IV. Bé, ja està. La primera que trobem és la Dormició, on es diu que la Mare de Déu va morir. Això no ha de fer confusió. M'ho salto i us ho dic així de memòria. No ha de fer confusió. Veurem, ja la vaig explicar, una tomba en el Cedró. La Mare de Déu, la tradició diu que va morir a Jerusalem. Si havia anat a Efes amb Sant Joan és una possibilitat, però quan es va trobar malament ja va poder anar a Jerusalem, on Jesús havia mort i va poder anar a Jerusalem. Llavors es va reunir, la tradició diu, amb els apòstols, aquí, en el cim de Sió. Llavors no era res, aquest cim de Sió era un cim on hi havia hagut el cenacle. Sant Jopà, la Pentecosta, ja era bastant. Doncs es va poder reunir aquí, amb els apòstols, i quan va morir, els apòstols, en processó, el van deixar enterrar al Cedró, que és el lloc d'enterrament. Té lògica. Té lògica. Bé, ja està. Dit això, us explico la tomba de David, que no té res a veure quasi ni amb David ni amb nosaltres, però és que s'hi passa per pujar al cenacle. Es passa per la tomba de David, que és el mateix edifici, el pis de baix. I la gràcia d'aquest edifici, que us he posat David, i us he posat la tomba amb un tret en vermell, i la mateixa tomba, però aquí està en negre perquè segons el dia la canvien, i la gràcia per nosaltres de la tomba de David és que la paret del darrere correspon al cenacle. Els arqueòlegs diuen que perquè és el pis de baix, el cenacle és el pis de dalt, perquè diuen que Jesús, això ja ho diuen els evangelis, a la cambra alta, va pujar i ho ensenyen al saló de la cambra alta, això ho diuen els apòstols, els evangelis, on hi va celebrar el Sant Jopà. I llavors, doncs, com que és la cambra alta, ho celebrem en el pis de dalt. Però al pis de baix hi ha les parets, aquí havia fet com unes lletres grogues en relleu, doncs aquesta paret correspondria amb una arcada del cenacle del temps de Jesús. Llavors, el cenacle m'ho salto la pàgina que ja us ho he dit, les comunitats, la Pentecosta. En el cenacle hi ha alguns capitells, un capitell eucarístic. La tercera fotografia, aquesta tan groga, és que el cenacle era cristià, però després els cristians en van anar i llavors va ser musulmà molts anys, tot sempre fins ara. Però la guerra dels 6 dies, que va passar gaire, uns quants anys, a la guerra dels 6 dies, com que els jueus es van apoderar de tota la part musulmana de Jerusalem, això va quedar així. I ara els jueus són els amos. I mai, ni els musulmans ni els jueus, no deixen dir missa al cenacle. Que quan hi va anar un papa, els jueus hi van demanar, hi va anar, no sé quin papa és, no sé si quan hi va anar Pau VI, que els jueus li van demanar, com a concessió de la visita, que els hi donguessin Santa Maria la Blanca de Toledo, que és una, nosaltres ho tenim per l'església, però és una sinagoga jueva. I el Sant Pare els hi va contestar: vosaltres us podríeu donar el cenacle. Però no s'arreglen una cosa ni l'altra. Perquè el cenacle, els franciscans és d'ells, però com que se n'han apoderat els jueus de tot, no, i fan obres i les paguen els jueus, per tant els franciscans en tot no són, no els hi reconeixen, perquè ho va comprar Sant Francesc aquell edifici. Llavors els franciscans tenen un convent al costat de Metxà i tenen una església, aquesta groga, que és on celebrarem l'Eucaristia, almenys serà la Santa Sió, al costat mateix del cenacle. Ja està, passo. Llavors anirem aquí a la casa de Caifàs, que en diuen el Gal i Canto, perquè el Gal va cantar per les narracions de Pere. Llavors, la casa de Caifàs ara és una església que em sembla que és dels agustins, i llavors aquí hi ha una escultura on els galls i Pere i la criada, però l'interessant d'aquí és que fa relativament poc temps que s'hi ha descobert una presó. Com que Jesús va passar una nit aquí perquè l'endemà al matí el van portar a Pilat. Vol dir que hi va passar una nit.
Doncs se suposa que el van ficar en aquesta presó i que va passar la nit en aquesta presó. Per això ara hi ha molta devoció en aquesta presó. I aquí a l'altre costat eren unes escales on jo hi vaig posar i baixar, però encara no hi deixen passar. Són unes escales autèntiques del segle I que van al Cedró. Que Jesús les va usar moltes vegades per anar de Jerusalem, del cenacle, d'aquest barri cap al Cedró, aquestes escales. En salto els textos. I ara aquí anem a Finon, ja n'avanço més, La vall de Finon és la Gehenna. Si us recordeu que la Gehenna és l'infern, oi? En la Bíblia, en l'Evangeli, la Gehenna és l'infern. És això que ja he explicat algunes vegades, que la ciutat jebusea treia els desperdicis, les escombraries, en la primera vall, que diuen encara la vall de les escombraries, però les coses impures les cremaven més lluny. En aquesta vall, que li dèiem la Gehenna, l'infern. Jesús mateix parla de l'infern, perquè aquí cremaven les coses impures. Per tant, hi havia sempre foc. I això els recordava el càstig dels déus de l'Antic Testament i el Nou Testament. Llavors, aquí veieu la Gehenna, que avui a mi em va sorprendre enormement veure aquest carrer de cotxes tan maco, i això és la Gehenna, i passen tan tranquils. I li diuen la vall de Finon, que és la Gehenna. Però aquí, a l'altra banda, a baix de la Gehenna, quan continua aquesta vall, és un lloc de pícnic. I aquí veieu que hi ha una família palestina que s'estan. A mi m'agrada això perquè és un lloc bíblic important, però el que m'agrada és el monestir que hi ha aquí al final. Em passo i ensenyo la pàgina 32 i hi ha la fotografia d'aquest monestir. Aquí la Gehenna, aquí, era una vall. La vall de les escombraries era una altra vall i el Cedró era una altra vall. Allà on s'ajunten les tres valls és el lloc on a l'Antic Testament hi van haver alguns reis d'Israel que van cremar els seus fills en honor de Moloc, un déu. Això, a Israel, és el pitjor, perquè imagineu-vos cremar els fills dels reis. Doncs bé, aquell lloc que era tan Jeremies diu, això és el Tòfet, un lloc maleït que mai més, que sempre serà maleït. Doncs aquí és el terreny que van comprar, i aquí és la gràcia, que jo sempre insisteixo perquè m'agrada, el terreny que es va comprar amb les 30 monedes que van pagar a Judes. El sacerdot diuen, no podem tirar-ho al temple perquè és preu de sang, per tant, comprarem un camp, això ho diu l'Evangeli de Sant Mateu i els Fets dels Apòstols, comprarem un camp per sepultura de forasters. Doncs aquí, a partir de Jesús, aquest camp de veí es converteix en un camp de pregària, en un lloc de pregària. Ara hi ha un monestir de monges ortodoxes, que és aquest que acaba d'anar. Que veieu les valls, que conflueixen en les valls, que es van acabant. I per aquí és un lloc que hi ha moltes coves i diuen que aquí s'hi van amagar els apòstols espantats de la mort de Jesús abans que es comencessin les aparicions, mentre no al cap de 3 dies, doncs els 3 primers dies s'amagaven aquí i després, doncs, en aquestes rostes. I després diuen que hi van començar els africans, els primers africans. A Concepció em vaig a buscar. A l'aparell. Que és hora de recreació. Ja estic acabant, Concepció, només em falten 10 pàgines. Té. Em porta tu. Comença a buscar bones dels Joan Martí. Ho explico igual sense. Bé, aquí m'agrada perquè en aquests forats no només s'hi van amagar els apòstols, sinó que hi van haver els primers ermitans. Els primers ermitans, home, per mi són una mica els nostres pares, no? Ja està. Perdona jo, que tantes coses. D'aquests ermitans, sabeu la Rosaura que vindrà? Ara està fent procés, però bé, a la Setmana Santa. Doncs tinc a la Selva
un Sant Onofre, que és el primer ermità que va estar aquí, la tradició diu que va estar aquí. Aleshores van dir, home, esclar que vols anar a la Selva, perquè aquí tens devoció a Sant Onofre. Aquest Sant Onofre és un retaule que hi ha a la catedral de Barcelona. La tradició i història de Sant Onofre no se l'explica. Però bé, per mi és una mica el començament de la vida monàstica. Passem Sant Onofre i ens anem a Siloé. Siloé, potser que us ho expliqui les fotografies de la pàgina 33, que ja vaig acabant. Aquí el primer és el mapa. Veieu la pàgina 33? A veure, Siloé és una piscina on el cec, em sembla que és demà el cec de naixement. L'Evangeli és el cec de naixement. I doncs que es va, sabeu aquell cec que li va posar Jesús fang als ulls, diu, vés a Siloé a rentar-te i anar i va dir. On recordeu? Doncs, aquí, aquesta piscina rep l'aigua d'una font que és el manantial de Guion. Veieu aquest caminet groc? És el caminet aquest a la primera fotografia. Això és el túnel, un túnel que va fer un rei, el rei Ezequies, el 8 abans de Jesús, per ficar l'aigua de fora a dins la ciutat. Doncs aquest túnel encara es visita. Nosaltres no el visitarem perquè s'ha de córrer per sota, et mulles fins a la cintura... Llavors, aquí, a la sortida d'aquest túnel, hi ha una piscina, que en diuen la piscina de Siloé, però la que jo vaig veure i la que es veia fins ara. Hi ha un emperadriu, veieu aquestes miques de plaques rodones sobre l'aigua? Són restes d'una basílica bizantina que va fer l'emperadriu Eudòxia al segle VI. Però ara, el 2004, que jo no ho he vist, s'ha trobat una altra piscina 10 metres més avall. I aquesta sí que és la piscina autèntica, perquè totes veieu aquestes escales, i és molt més gran. Aquí he agafat una fotografia perquè es veia l'aigua, però és gran. I això és 10 metres més avall, i amb un PowerPoint, que em sembla que us vaig enviar aquest diumenge. Hi ha aquesta piscina i a l'última fotografia diu al fons es veu el minaret de l'altra piscina. Com que era musulmà, tot ara hi ha minarets. L'altra piscina es veu, des d'aquesta es veu el minaret de l'altra. Va fer gràcia posar aquesta fotografia. Bé, aquí el cec de naixement, que és preciós. Demà, quan les porteu, quan torneu a Terra Santa, tot això us dirà moltes més coses. Perquè ara són fotos molt petites. Però llavors és l'hora de llegir el llibre i de llegir els textos i de tornar-hi i de... Bé, llavors, a l'inici de Siloé, a l'inici d'aquesta piscina hi ha una font. Aquesta font és la font de Guion. Però, aquí m'enredo que no me'n sap per dir. Ensenyo la foto, ensenyo la pàgina 36, ara sí que acabo. A la pàgina 36, com a postar, hi ha el plano de Galicanto, veieu molt mal escrit? Veieu Galicanto, a Cèldama, que és el lloc, que ho veieu? A Cèldama, que és aquí on us he explicat, del convent de les monges ortodoxes, del preu de la sang de Jesús. Llavors hi ha Einrogel, que és també una fonteta petita, provinent encara. I a dalt diu Guion, que és aquesta font de Guion. Resulta, això, passarem per aquí sense aturar-nos. Passarem en cotxe, però a mi m'agradaria passar-hi per fer posar les fotografies com es veu, per recordar-ho. Doncs, aquí, els David, ara estem al 1000 abans de Jesús. El rei David s'estava morint. I els seus fills tots volien el tron. I el fill gran, Absalom, va fer la guerra a David per matar-lo per tenir el tron, però va morir a la guerra. El fill tercer, que era Adonies, va dir, escolta, el rei ja és vell, ja està repatieja, i es va fer virrei. Va fer un complot, va demanar uns guants que li fessin la carregada, que li fessin que l'aplaudissin, i es va fer ungir rei a Einrogel. Llavors, aquí tot el poble aplaudint, ja diu el rei, visca el rei. Llavors, el rei Salomó era el que David havia dit
que herederia el tron del rei Salomó. I la mare del rei Salomó, el profeta Natan li va dir a la mare del rei Salomó: digues a David, oi que vas dir que volies que fos Salomó? Perquè fixa't que Adonies s'ha ungit rei aquí baix. Diu, quan tu estiguis parlant amb jo, el profeta, també diré, escolta, resulta que Adonies. I així va ser. Va anar a Betsabé, la mare del rei Salomó, se'n va al llit del rei malalt, i li diu, oi que, perdona, i el rei sí, diu, que reina, què vols? Diu, mira, que el teu fill gran s'ha fet proclamar rei i tota la ciutat està engrescada amb aquest rei, i tu vinies dir que seria Salomó el teu fill, el fill de David també, i perquè les dones de David també. De David també, havia de ser el meu fill. I llavors el rei diu, sí, i mentre estava parlant va aparèixer el profeta Natan. I li va dir, escolta, tu havies dit que això de Salomó i ara hi ha Adonies que està rei. Llavors va dir, agafeu la meva mula, que això era ja al màxim, és com aquí com es diu aquest, el cotxe més gran, agafeu la meva mula, poseu Salomó dalt de la mula i el porteu a la font de Guion. Veieu? Està dalt. I mentre Adonies feia el festí a baix, Salomó va ser ungit a la font de Guion. Llavors tots visca el rei, i Salomó va sentir crit. Adonies va sentir crit. Diu, què és això? I van anar. És que el teu fill, el teu germà Salomó, també s'ha fet ungit. Llavors Adonies, que ja sabia la història, que David volia Salomó, va mirar de desaparèixer, malgrat després li va ser traïdor i Salomó va matar. Però va desaparèixer perquè va comprendre que el que havia fet ell era matar. Llavors li dic, però això és curiosíssim, però quan vaig sentir, vaig estar tan curiós, que res, uns quants metres més amunt l'altre. Bé, aquí al mig és el barri d'Ain-Rogel, que ja és per aquí baix, perquè està prop de Zelda, hi ha tots la vall, on conflueix. I ara, en canvi, la tercera foto és la font de Guion, on va ser ungit Salomó. Nosaltres Guion ho veurem des de la vall, però si podem ho veurem, això no ho veurem, però ho sabem. I havent-ho vist, jo he vist moltes coses de Terra Santa des del cotxe, a la dreta això, a l'esquerra jo, i el cunyat l'altre dia que vaig anar, estan engrescadíssims, no hi veuen, no hi senten, i ja són, tenen 90 anys, però quan hi vaig, cop cada 2 o 3 o 4 mesos, quan hi vaig, com el cunyat l'altre dia, vaig anar, com estava la Terra Santa? Engrescadíssim, com si anessin. Doncs em va dir, què és això? No me'n recordo que us anava a dir. Però, vam contestar com ho era. El font de Guion. Ara no me'n recordo perquè em va suggerir el meu cunyat, que bueno, escolta, m'ho explicaràs, perquè això i allò. Bé, ara no sé què us anava a dir el meu cunyat. Però sí, que encara que no hi estiguem, doncs, veient-ho, et fas cap. I si ho veus, la foto, com si l'haguessis anat. El Palau de David. David, Salomó, on tenien el palau? El tenien a prop, al capdamunt de la ciutat Jebusea. I llavors el Palau de David sembla una, no sé si us he posat el nom, una arqueòloga molt famosa que ara hi ha a Jerusalem, li sembla que ha descobert el Palau de David que està tocant a la font de Guion. Nosaltres passarem per la vall i veurem aquí, ens ensenyarem. I aquí, ara és la tercera, la foto del mig, que hi ha com una barraca. Us he fet la foto d'aquesta barraca, perquè passant per la vall el que veurem és aquesta barraca. Doncs aquesta barraca a sobre té la fortalesa Jebusea i allà on sembla que hi va tenir el palau, aquesta arqueòloga diu que hi va tenir el Palau de David i ha fet excavació. I la foto del costat, que no ho veurem, és l'interior, algunes roques, algunes parets del Palau de David. Llavors, a la tarda, què? A la tarda, l'última excursió que farem, si tenim força, i tenim valents, l'última excursió que farem serà en un monestir benedictí, però que té molta gràcia. A veure, és a
Bogoix, ja us ho explicaré ara, és Cariatgerí. Estan a tocar, estan a 2 quilòmetres i estan a 8 quilòmetres de Jerusalem, que no és cap cosa. Com que tenim autocar. Doncs, aquí la primera foto diu Cariatgerí, poble i la casa de Vinarat. Aquí hi ha una església al capdamunt d'aquesta foto, veieu? Aquesta església diuen que és aquesta casa on hi va haver l'arca de l'Aliança durant 20 anys. Els filisteus, la història de l'arca, la van prendre els enemics, després la van tornar, i llavors la van tornar i la van protegir. Per què m'agrada Cariatgerí? Una qüestió. Perquè David, quan ja tenia el palau, i estava en pau, i estava a casa seva, va dir: home, jo estic aquí, vinc un palau de cella, i l'arca està allà, la portaré a Jerusalem, i la posaré al costat del palau. I la van a buscar. Però amb tanta gràcia, a les 8 quilòmetres, amb tanta gràcia, que es va treure els vestits de rei i va quedar un vestit de lli blanc, que estava sota, i dansava davant de Rubies Puls, el rei. Llavors, què passa en aquesta anècdota? Que la seva dona el va veure per la finestra i el va menysprear. I llavors, quan va arribar David al palau, van a veure, va beneir, va repartir coques, i diu aquí el text, va repartir coques a tot el poble, i llavors va anar a casa seva i va voler beneir els de casa seva, resulta que torna a buscar una flor. I va anar a casa seva. Llavors, Nicol, ja t'has introduït avui, aquí ballant, com si fossis un esclau, les criades devien dir, mira, aquests com nosaltres. I David li contesta: per Nostre Senyor, per Déu, vaig bé, jo danso i dansaré i em despullaré si és necessari que sigui. I les criades que tu vols m'honoraran. Diu que dansava aquell dia, que Nicol ja no es va veure més amb l'esposa. I va morir sense fills, perquè havia acabat. Bé, història. Llavors a mi m'agrada anar a aquest lloc, per la dansa de David. No, és un lloc massa. Però resulta que està a 2 quilòmetres de Bogoix. I què és a Bogoix? Doncs a Bogoix és a Maús. A Pasqua, el dia de marxada tindrem l'Evangeli, el dia que agafem l'avió, es diu diumenge, i tindrem l'Evangeli dels deixebles de Maús. El dia de tornar. El de tornar, potser. El de marxar. Ara és que els he mirat, quins evangelis tindria. Que no me'n recordo. Bé, doncs, hi ha 4 Maús, perquè no tots els llocs són tan segurs com el Sant Sepulcre. Hi ha molts llocs que no se sap on va ser. Hi ha 4 llocs que es reclamen que són Maús. Aquí els explico tots 4, ja els llegireu, però la Mònica de l'agència i jo també, el que trio és aquesta Maús. S'encaminarien cap a Maús, perquè hi ha una Maús a 60 quilòmetres, però diu, van fer camí d'anada, van sopar i van tornar. 60 quilòmetres a la tarda no es poden fer d'anar i tornar. Jo dic, i és el que he posat aquí, que s'encaminaven cap a Maús, però pel camí van trobar una font. I van sopar, pensant que els deixebles que havien d'arribar, i llavors els deixebles, que recordeu la cena de Maús, en Jesús ressuscitat, és el que ells no el coneixen i Jesús diu, i llavors que estem tan tristos, igual. Quina decepció, sí, acaben de matar el nostre mestre, llavors els comença Jesús a explicar, no sabíeu que el Messies havia de venir, etc. Doncs, aquí seria camí de Maús, no seria el nen, però hi ha una font, i la gràcia és que hi ha una font. Hi ha una font, aquesta és del Neolític, del no sé quants abans de Jesucrist, i hi ha una font que ja se sabia, una font bíblica molt important, i ara la tenen dintre l'església. És un monestir que hi ha monjos i monges, 10 monges, 12 monges i 10 monjos. I vides separades, però s'ajunten per pregar. I és la Maús dels creuats. Els creuats van creure que Maús era aquesta, ha fet una església amb uns frescos preciosos, i a les 6 de la tarda tenen vespres i han contactat, la Natàlia ja els ha escrit, ja ens han contestat, i durem la cripta que està sota l'església.
I l'església preciosa, aquí teniu fotos, les últimes fotos. I ara, com els de l'ús, aquesta nit ens acomiadarem del